Déu vos guard. Benvinguts a aquesta sessió de Cosart, que és la reproducció d'una classe en viu i en directe. Això fa que hi hagi potser alguna interrupció personal, algun soroll, alguns badalls, però no us deixeu irritar per això. Podeu agafar el vostre matalacet, el que tingueu costum d'utilitzar per fer sessions com aquesta. Poseu-vos una roba ben còmoda. Mireu de no tenir fred, és a dir, que poseu-vos a propet una manta, uns mitjons i, sobretot, seguiu la premissa de sentir en tot moment el que s'està fent. Tot el que dic en aquesta classe és una proposta. És una proposta. No es tracta de seguir les instruccions, sinó de deixar-se inspirar per aquestes premisses, per aquest recorregut que us proposo i reviure'l, fer-lo vostre, sentir com es va despertant al més profund, l'essència més profunda del vostre cos. Amb el supòsit que cos, ment, esperit, tot això és una mateixa unitat, una unitat psicofísica, tal i com sempre diem a Cosart. Aleshores, el que es tracta, doncs, és d'abandonar-se al propi ser, deixar d'imposar-se coses, maneres, posicions, com ha de ser, com m'haig de moure, és més a la dreta, és més a l'esquerra. Totes aquestes són qüestions que no venen al cas en una sessió de Cosart. Una sessió de Cosart és escoltar-se, notar la necessitat d'alliberar. Alliberar vol dir sempre deixar anar, simplement deixar anar. I sempre deixar anar una miqueta més. Acompanyeu sempre cada una de les vostres accions amb aquesta idea de una miqueta més. És a dir, he deixat anar, sí, però puc deixar anar més. Puc deixar anar més. Fins que s'esdevingui que esteu a les mans del vostre ser. Que ja no hi ha cap mena d'imposició. Que es mou per si sol. Perquè s'allibera i perquè la vida és moviment. Us desitjo que tingueu una bona experiència i en qualsevol cas us convido sempre a posar-vos en contacte amb mi. Aquí al peu d'aquest YouTube trobareu la meva adreça electrònica i també la meva pàgina web on podeu consultar les premisses de Cosart i on sempre podeu contactar amb mi per aclarir qualsevol dubte. Estaré molt contenta de resoldre'ls. Moltes gràcies i passeu una bona estona. A deixar anar, a estar sobre la terra i recordar el propòsit general que és, o el principi general que és quan allibero, quan afluixo, permeto que l'energia acumulada potser en forma de tensió o d'alguna molèstia, circuli, netegi el circuit, l'activi i aquella energia em pugui servir per l'expressió i el moviment.
I per activar aquest circuit, la primera cosa que fem és alliberar tota la zona de la cara i del cap. Aleshores, prenem consciència de tota la zona central de la cara. Aquest eix que va des del front fins a la barbeta. I el anirem equilibrant a dreta i a esquerra, perquè sabem que a la zona central hi ha una tendència a retenir o acumular energia. Per tant, porto el meu pensament a la zona del front. Allibero possibles tensions que hi pugui haver a la zona central i deixo que l'energia alliberada s'escampi per sobre el front cap als laterals. I em quedo una estona amb aquesta sensació, amb aquesta voluntat d'allibero, obro. El pensament i la mateixa consciència produeixen aquest efecte. Per tant, si jo porto el pensament a la zona central del front i hi poso la paraula afluixo, estovo, deixo anar, doncs això succeeix. També entre les dues celles m'escolto aquesta zona i me n'adono que puc alliberar el principi de les celles, l'arrel del nas i les conques dels ulls. Aquests dos grans cons que van cap a dintre el cap i en els quals s'obren les òrbites dels ulls. Afluixo les òrbites també. I el pòmul, que va des del nas fins a dintre l'orella. Això, portem-lo a descansar dintre l'orella, sense fer cap força, sense prémer en fora. I tota la zona de la barbeta de manera que tinc tota la cara que la sento com una màscara que he despertat amb la meva consciència, he activat cada un dels poros, cada un dels punts i noto com flueix l'energia per darrere d'aquesta cara. Com si me la pogués mirar des de sota, com quan a la piscina mirem amunt, des de dintre l'aigua. Això. Molt bé. I aquesta cara descansa en el seu oposat. Que és el crani. Tota aquesta part que ens toca a terra. Que és una mica com la cara oculta de la lluna, una mica
desconeguda perquè no hi anem prou sovint. I cal omplir-la també amb la consciència, tenir consciència de tota aquesta profunditat que té el crani i de com arribo fins als ossos del crani, occipital, parietals, temporals, i els afluixo. Que no estiguin durs, tan estovats. Exacte, portem un pensament en aquests ossos de flonjo, són uns ossos que són flonjos, que puc flonjos esponjosos, que els puc moure. En cada respiració els puc moure. Entre el davant i el darrere, per la zona superior, hi ha tota la volta del crani. La volta del crani, com si fos una volta d'una gran catedral, la recorro amb el meu pensament, l'omplo de la meva consciència i afluixo aquests ossos que protegeixen tot el cervell. Els afluixo amb el record també de que aquesta sutura, l'última que se'ns va fer després de néixer, doncs no és rígida, sinó que té un joc. I aquest joc l'estimulem amb cada respiració que fem. Puc portar l'aire fins al crani, omplint tot aquest espai. Puc pensar que dintre d'aquesta zona superior tinc una bombeta que s'encén, que escampa tota la seva llum cap a tots els racons i omple aquest espai. Omplo tot l'espai del pensament i em quedo un moment amb aquesta sensació que la vaig alimentant. Volum a sobre en la cúpula. I ja respiro. Darrere el front, sota la cúpula, tenim el pensament. Per pensar no necessito fer força. Puc pensar sense apretar. I és el que farem ara. És a dir, que també allibero de tensió el pensament, la forma com estic pensant, i la porto cap al fons del meu crani, ben endintre, com si haguéssim deixat caure una pedreta al fons d'un pou i veiéssim com va enfonsant-se fins a les profunditats del pou. Així el pensament se'n va cap al fons del cap, s'allunya de l'os, no necessito prémer l'os frontal per pensar, ni tampoc les cines. Libero les cines. I descanso tot el cap. Des d'aquest estat del pensament, un estat sense exigència, sense pressa, un estat de contemplació pràcticament, entro a les articulacions de la mandíbula,
miro en quin estat es troben. Com les sento ara? Si les localitzo aquí al costat de les orelles. Per localitzar-les puc fer uns moviments laterals de mandíbula, endavant i enrere, tot el que necessiti per situar on tenim aquesta articulació. I aleshores recordem que sovint s'acumula molta tensió en l'aguantar la boca tancada i que aquesta estona de cosart ens serveix per poder deixar anar això. Tota la tensió que hi pugui haver a les dents, a les genives, a la mandíbula, al pòmul. Deixo anar la mandíbula, afluixo l'interior de les articulacions i començo a fer-hi un espai, com si anessin creixent unes boletes petitones d'aire a l'interior de l'articulació. El nivell també de separar els dos queixals del seny, cap amunt i cap avall, ben profund a dintre de l'articulació. Vaig a fer espai i la boca s'obre, on el moviment del maxil·lar inferior s'activa per l'interior de la mandíbula. Allibero, obro, afluixo. I per fer aquest moviment no necessito res més que fer més espai a dintre l'articulació. Afluixo completament la mandíbula, entro a l'articulació i obro, fent com el recorregut d'un gran badall. Si ens surt espontani, perfecte, si no, el podem imitar. I observar com, a mida que vaig obrint i tornant, la mandíbula s'obre i torna, aquesta articulació es va lubrificant, es va fent més lleugera, més fàcil. Vaig descarregant tota la tensió de les dents, dels maxil·lars, com una gran boca de cocodril. Obro, eixamplo, desplego el paladar també, paladar, genives, interior de les orelles. Faig espai a la gola. I faig una boca ben grossa. Com si anés a mossegar una gran poma. I em quedo una estona amb aquest anar i venir de la mandíbula, notant com s'allibera també el front, les galtes. Amb cada moviment es modifica tota la cara i la seva relació amb el crani.
afluixo, allibero, badallo, obro. I ja per la resta de la sessió, l'interior de les articulacions de la mandíbula ens quedaran alliberades, flonges, això mateix, amb espai. Qualsevol sotrac que ens faci encara aquesta articulació és senyal de que estem retenint, que estem subjectant en excés. Aleshores, porto el pensament de afluixo, estovo, deixo caure la mandíbula, el maxil·lar inferior, el deixo com si ens caigués la bava. I és des de l'interior de l'articulació que allibero o obro. Unes boques ben grosses. Això mateix. I afluixo. Sempre podem deixar una mica més, sempre podem començar el moviment des d'una mica més endins. Aleshores, portem la nostra consciència al plec atlanto-occipital, base del crani, aquest gran somriure posterior que va d'orella a orella, per darrere el clatell, just a la base del crani. Ens escoltem aquesta zona i alliberem. Afluixo tota la zona, les cervicals, l'interior de l'articulació, la base del crani, aquests ossos que estan darrere les orelles i que acostumen a estar fent molta força. Els afluixo, me'ls imagino tubets, com si fossin d'esponja. I mòbils, els puc moure, puc arribar-hi i moure'ls. Són micromoviments, però els puc moure. Porto la meva consciència, el meu pensament cap allà i miro d'activar. I aleshores, des d'aquest plec, des d'aquesta articulació atlanto-occipital, el que farem serà anar afavorint amb uns moviments el descargolar del cap. Que el cap no estigui fix, enganxat, xuclat pel coll, sinó que vagi emergint com el coll d'una girafa. Per fer això, el primer moviment que fem és... deixo anar primer, sento el cap com una gran esfera. Si voleu us podeu imaginar que aquesta esfera està plena d'un líquid i que segons el moviment que jo faci aquest líquid es decanta. Doncs anirem cap a l'esquerra
on el moviment es generarà en l'interior de la palanca atlanto-occipital, més endintre. Vaig més endintre, deixo el cap que reposi al terra, el cap queda a terra, deixo anar. Això, que no tibi. Per fer el gir no tiba, sinó que descanso tot el cap a terra i suaument des de l'atlanto-occipital giro cap a l'esquerra, deixo anar i torno al centre. Fem tot el recorregut del moviment abans de realitzar-lo i veureu com només de pensar-lo el moviment ja succeeix. Deixo anar, permeto que tot el líquid es torni a posar a la base. I quan jo ho he fet unes quantes vegades, 6 o 7, torno al centre i vaig cap a mà dreta, o sigui, cap a la dreta. El front descansa en el crani i des de l'atlanto-occipital dono la volta cap a la dreta. Tota l'esfera gira. Molt bé, deixo anar i deixo que torni sol. Per la llei del pèndol, perquè torna pivotant pel contingut, tot el que hi ha dintre, i per la mateixa llei de la gravetat. Deixo anar, no subjecto pel coll, no subjecto per la cara, simplement afluixo. I faig unes quantes vegades també a la dreta, fins que ja puc fer tot el gir, tota la mitja circumferència, fins a poder posar una orella a terra i després l'altra orella. Deixo anar, afluixo, torno, passo pel centre, sense estrebades, sense cap esforç, deixant rodolar. Simplement afluixo i el cap torna. Faig unes quantes vegades aquesta mitja circumferència i després aquest seria el moviment del no i ara farem el moviment del sí. Molt bé. Per fer el moviment del sí farem que la palanca atlanto-occipital basculi cap enrere, de manera que la coroneta ens vindrà cap a tocar a terra. Molt bé, exacte, com si volgués girar el cap. Molt bé, el moviment comença per això a l'atlanto-occipital. Deixo anar aquí. I la barbeta no és qui mana, no és qui
comença el moviment, sinó base del crani, base del crani, base del crani, base del crani, base del crani. Afluixo, deixo anar, giro. Sense venir a la barbeta. Afluixo, deixo anar i giro. Això mateix. De manera que notem aquest cap, que és com una gran esfera, més lleugera, més gràcil. I ara ens podem permetre tots els moviments que ens vinguin de gust per sentir la llibertat de l'Atlanta occipital i que aquest cap té aquestes multidimensions. És una esfera. El podeu percebre per dintre, el podeu omplir de l'aire, de les ganes de respirar tots els racons, obrir totes les finestres, ventilar. Molt bé. I incorporarem aquest gran múscul que és la llengua. La llengua és un múscul que està arrelat per davant fins a la gola, fins a la nou d'Adam, que diem, o sigui, fins a mig coll, i per darrere se'n va fins a la primera costella. Sí. I llavors... Fins a la primera costella, la llengua. I, de fet, com a cadena, se'n va, com a cadena muscular, se'n va pràcticament fins a les lumbars. Llavors, la llengua té molta força de subjecció, de tibar cap enrere, cap endintre. També la llengua està connectada amb el nostre cervell més primitiu, el cervell més basal. Vol dir que és el múscul que amb més facilitat ens pot ajudar a connectar-nos amb el nostre cos. A corporeïtzar el pensament. Aleshores, prenem consciència d'aquest múscul, de tota la seva dimensió. Normalment només en percebem la punta, perquè és el que tenim a dintre la boca i el que ens resulta més fàcil. Però imaginem-nos aquesta llengua com una gran fletxa que va de l'Atlanta occipital apuntant cap al sostre. Exacte. I és com un gran eix de l'Atlanta occipital fins a la punta, com un gran eix. Si feu unes quantes vegades de recular la llengua i emergir, o sigui, entrar, sortir, podreu observar des d'on es desplega la llengua. Connectem també amb tots els sentits que desperta la llengua, el del gust, també el del tacte, i juguem amb ella. Podem pensar que estem llepant un gelat, que estem assenyalant, fent pam i pipa. Si feu pam i pipa, es veurà molt clar que darrere d'aquest gest hi ha una modificació clara de les cervicals.
En el moment que faig el gest de voler assenyalar amb la llengua cap a la persona que tinc al davant, que li faig una llengota, doncs serà una modificació de totes les cèl·lules de totes les vèrtebres del clatell. I això és molt important notar-ho, perquè la voluntat de la llengua és assenyalar endavant. I això ens recompon el clatell. Podem assenyalar amb la llengua enfora i deixar que sigui el timó del nostre moviment. És a dir, que si la llengua va cap a la dreta, el cap gira cap a la dreta. I si la llengua va cap a l'esquerra, el cap gira cap a l'esquerra. I si la llengua va cap amunt, el cap gira amunt. A veure, si la llengua va cap a l'esquerra... Clar, tu treus la llengua, la portes cap a l'esquerra, molt bé, i com si fos un tren, exacte, aquest és la màquina i tot el cap són els vagons. I ara la llengua va cap a la dreta, i tot el cap el segueix, la segueix. Sense apretar-se res. Ni les articulacions de la mandíbula, podeu observar també com el joc amb la llengua modifica el front, la volta del crani, tot es mou, es mou una peça, es mouen totes. I anirem baixant per les cervicals i entrarem a la caixa toràcica, a tota la zona del pit. Des de les puntes de les clavícules seguirem fins a l'espatlla. I la primera costella seguirem també fins a l'espatlla. I això aquests dos triangles que es troben aquí al voltant del coll, que són com un collaret, aquest collaret, l'afluixem de manera que no estigui oprimint gens el coll, que sortirà d'entre aquests dos triangles, emergirà cap enfora. Deixo descansar les espatlles cap als costats. Alliberant també totes les possibles tensions que hi pugui haver per la zona superior del pit. Afluixo també l'estèrnum. Recordem que l'estèrnum i les clavícules no tenen una funció de subjectar la caixa toràcica. Tot això pots afluixar-ho perquè tot això ho recullen les dorsals. Quan alliberem tota la zona central del pit, les costelles laterals i les aixelles tenen la possibilitat de obrir-se, de respirar-se més grans. I això és el que notarem ara. Afluixo estèrnum
I permeto que les aixelles es respirin com si tinguéssim dos petits globus a dintre l'aixella, que a mesura que fluixo esternum van creixent. Igualment, les dorsals es despleguen cap a l'atlanta occipital i cap a la coroneta. Vol dir que amb cada respiració creixo uns mil·límetres, desplego costelles, aixelles, respiro ample i la coroneta va cap enfora. Puc practicar les respiracions diverses, la clavicular, diafragmàtica. El que ens interessa és, sobretot, experimentar i, finalment, percebre'ns com un ésser respirant. La funció de tot el sistema és que puguem respirar i per això som tan flexibles. Per tant, afluixo i permeto que l'aire entri cap a les aixelles i començo a desplegar aquests braços com si fossin dues grans ales. Unes ales que tenen el seu centre energètic a la zona central del pit. Aleshores, allibero l'energia acumulada a la zona central del pit, afluixo, estovo costelles, permeto que l'aire entri arribi fins a les puntes dels dits i l'ala es desplegui. El braç es desplegui. Tinguem les puntes dels dits actives, sentint també com aquesta energia que podríem tenir, per exemple, a l'esgarrapar o al anar a agafar una branca d'un arbre, estigui present en tot el circuit. Sento l'energia d'assenyalar, per exemple, un ocell que passa per aquí sobre, o una mosca. I com l'estar pendents d'aquest assenyalar ens omple tot el braç d'energia. Aprofitarem també per netejar la primera articulació, la de l'aixella, recordant que una vegada més el mecanisme que tenim aquí en joc és un mecanisme de palanca d'alçaprem, on el cap de l'húmer està ben instal·lat dintre, en contacte amb la clavícula, i aquí es troben primera costella, clavícula, cap de l'húmer, i això està ben en contacte. I perquè està en contacte i el faig rodar, l'aixella s'obre. O, vist al revés, l'aixella s'obre i el cap de l'húmer rodola cap endins. Així. I deixo que s'enfonsi tota la zona del tirant. Tota la zona del tirant queda
descansada, amb un coll ben llarg, que podem aprofitar per mirar cap a l'altre cantó. Molt bé, afavorint aquest desplegament des de sota l'orella, passant per l'espatlla i arribar fins al colze. Desplego. Molt bé. Això. I quan activem aquesta primera articulació del braç, doncs recordem que el colze descansa i que el que estem activant és la palanca de l'aixella. L'aixella s'obre en un gran gest de desplegament, de badall, com una gran boca. Les aixelles són com unes boques. Això. I sentiu tota la flexibilitat d'aquesta aixella, totes les seves prestacions, i com l'homòplat també ens ajuda lliscant com un contrapès gira i llisca cap a baix. Som ben conscients d'aquest moviment complex de la primera articulació del braç. Molt bé. I ara sentim també com de l'una mà a l'altra, passant per tota la zona central del pit, hi ha una comunicació. Això la podem estendre els braços, com si tinguéssim els braços en peu, per dir-ho així, i sentim aquesta comunicació interna entre la mà, passant per les aixelles, passant pels omòplats, trobant-se a la zona central del pit i notant aquest vincle, aquest llaç de comunicació que en diguem cercle de comunicació superior. I aquí podem, per exemple, també notar les mans imantades, com una mà amb l'altra s'acompanya, es dona energia. I després, amb les mans en contacte, podem portar tot aquest recorregut d'aquest cercle fins per sobre el cap. Deixant que l'aire entri en tots els pulmons, tots els racons, les aixelles, atlàntic occipital. Sigueu conscients que aquests braços són extensions de la columna. Ja tenim 3 puntes despertes, mà dreta, mà esquerra i coroneta. Molt bé, podem activar el contacte entre aquestes 3 puntes, la consciència de que està
i radiant. Molt bé. I anem seguint per la columna avall. Passarem per tota la zona de plexe solar, on afluixem entre les dues ales de les costelles. Deixem que aquest plexe solar descansi a les últimes dorsals primeres lumbars. Tingueu aquesta sensació de em rendeixo, deixo de lluitar per sostenir, deixo de lluitar contra les lleis que són. Per tant, no aprego, afluixo, esponjo. I vaig descobrint la profunditat d'aquesta zona. Això, que és com un gran pou. El respiro ample. Molt bé. Quan diem respiro ample i llarg, volem dir... Sí, m'estic referint a aquesta respiració sospir badall, i que va per la boca i pel nas alhora, no té restriccions, molt bé, no té restriccions d'entrada, i sí que ens porta un gran deixar-ne. Ens deixem caure a les mans del cos. I seguim per la columna, per les lumbars, vaig entrant fins al sacre. El sacre són aquestes vèrtebres que estan solgades i que fan una forma de triangulet i que acaben amb la cueta, que és el còccix. I som conscients que el baix ventre, la zona del baix ventre, la zona del sacre del còccix són l'oposat a la volta del crani. És com si fóssim un gran ou. I tindríem a dalt, a la part alta, tindríem a la volta del crani i a la part baixa el terra pèlvic. Com un cossi, com un bol que recull tot el contingut de les vísceres, els òrgans. Vaig portant consciència cap a aquesta zona, sento les crestes ilíaques, escolto en quin estat es troben, si estan fent força, fins i tot l'arc púbic. Les engonals. El terra pèlvic. La zona genital.
I portarem també la respiració cap a aquesta zona, fent més i més amples les vèrtebres lumbars. Podem posar, si estem còmodes, podem posar plantes dels peus a terra. És a dir, que els genolls estaran doblegats i assenyalant el sostre. Això. D'aquesta manera tindrem més fàcil que les lumbars descansin del tot en el terra. I sentim aquesta respiració ampla de badall sospir. Molt bé, allibero, creixo. I vaig també cap a l'engonal. I deixaré anar una cama. Deixo anar la cama, obrint l'engonal amb la sensació, o sigui, amb el paral·lelisme que hem tingut en l'aixella. Afluixo. Obro. Molt bé, el cap del fèmur descansa dintre de la seva de la seva cassoleta, i llisca, rodola, deixo molt bé, caure el genoll cap al costat i ara torno com si estigués tibant d'una politja que recullo en la zona engonal. Deixo anar. Molt bé. I m'escolto tota aquesta cama. La cama que estic treballant. I després faig l'altra. Fem aquest moviment lateral de allibero, deixo que la cama caigui cap a terra. Notem que, de fet, la cama pivota sobre el cap del fèmur i sobre el taló. I el genoll no fa cap feina. El genoll, per fer aquest moviment, no necessita fer absolutament res. Està inactiu. Allibero i obro. I segueixo amb aquestes respiracions llargues que m'arriben fins al sacre i al còccix. I després agafarem aquesta cama i desenganxarem el peu del matalàs. El que farem serà que aquest desenganxar del peu, molt bé, desenganxar del peu al matalàs, jugueu amb les diferències que podeu apreciar si desenganxo aquest peu mentre estic fent el badall sospir, és a dir, amb tota la pelvis activada, basculant una mica i utilitzant tota la palanca ilíaca. És a dir,
cresta ilíaca entra, isquió surt, i així roda la primera articulació de la cama. Això, molt bé. I anem endolcint aquesta primera articulació, alleugerint-la, i entenent que el moviment de la cama comença a la zona lumbar i implica el bascular de la pelvis. Això ho podeu experimentar si us desplaceu per sobre el matalasset. Si us desplaceu, notareu que, sense fer servir cames, si desplaceu, notareu que hi ha primer un moviment pèlvic, que serà el que facilitarà elevar la cama. Molt bé, ara això que estàs fent, de bascular la pelvis, ara fes-ho micro, és a dir, creixo cap aquí i la cama puja. Vale, torno a fer, Mònica. Torno, activo. Això, i mantinc la connexió. Molt bé, ara sí. Mantinc la connexió de la pelvis. La pelvis està activa. Molt bé. També podeu notar aquesta pelvis activa si deixant els talons a terra intenteu desplaçar-vos cap amunt. Per desplaçar-me cap amunt, arrossegant-me per terra, hauré d'activar la pelvis. I és activo i la cama puja. Respiració ampla, lumbars actives. I la cama puja. La cama puja lleugera i des de les lumbars. Cada moviment de la cama és un esponjament de les lumbars. El genoll com el colze forma part d'aquest flexo, que són les nostres extremitats, i té una funció d'extensió, perquè aquesta extremitat pugui ser més llarga, però no té cap funció de fer força ni de sostenir. Per tant, hi posem molt d'espai a l'interior del genoll. I despleguem cames i turmells, també. Els turmells, recordeu que comencem tot el desplegament del turmell, com el del canell, obrint tot el taló. Obro taló. El taló creix cap enfora. Perquè la palanca del turmell, la frontissa d'aquest turmell, m'ho permet. I el que m'haig de posar la meva atenció és en el moviment d'aquesta frontissa. I com a mida que vaig circulant millor per la frontissa del turmell, sento més escalforet en els dits dels peus, els activo, els moc. Els faig més sensibles.
puc aprofitar per tocar un peu amb l'altre, activant tota la planta. I ja tenim l'estrella de 5 puntes desperta. La coroneta, les dues mans i els dos peus. I ara podem sentir aquesta estrella que té l'eix central en la columna, o sigui, és una columna amb 4 potes i un cap, i per anar-nos posant dretes, doncs activarem i mantindrem aquesta connexió columna, 4 potes, columna i cap. Ens movem lliurement i ens anem posant dretes per sentir tot aquest treball.